Hola, jo sóc la Núria Ferrer, sóc professora de cicles de formació de grau mig i grau superior de química de l'Institut Comte de Rius de Tarragona. Sóc també la coordinadora TAC i des de fa un parell d'anys una gran usuària de la plataforma Toolbox de MSchools. A nosaltres ens funciona molt bé la Toolbox perquè el que fem sempre és intentar buscar aplicatius que siguin d'utilitat en l'àmbit tècnic. Sí, en l'àmbit tècnic, perquè la Toolbox no només serveix per mestres de la primària o per profes de l'ESO, sinó que a formació professional també tenim un gran conjunt d'aplicacions que podem provar. Nosaltres som usuaris de lectors de codis QR, amb el que hem implementat moltes experiències al nostre centre, o de l'ús de realitat virtual per formació en temes de seguretat. Us recomanem moltíssim que intenteu compartir les vostres experiències a Toolbox. Tots aprenem de tots i en aquests moments ens fa molta falta. Gràcies!